GastroRecup és una iniciativa dels restaurants Semproniana que té l'ànim de ser replicada per tots els restaurants que vulguin. Enguany és la 8a edició i la idea és molt senzilla, és espigolar, anar a buscar aliments que estaven al corredor de la mort i transformar-los en un sopar deliciós. Els aliments ens provenen de diversos proveïdors. Tenim els aliments d'origen, que ens els proveeix espigoladors, aliments que estan rebutjats del circuit comercial per qüestions de calibre o per forma, tenen unes formes estranyes, o per excedent de producte. Ens arriben també aliments del mercat central, dels nostres proveïdors habituals, i també ens arriba dels comerços de proximitat. Aquí és on tenim molt poca quantitat de diversos productes i això ens enriqueix moltíssim perquè ens permet poder complementar els plats. I amb aquests ingredients i sent fidels a l'objectiu de l'acció aconseguim servir 100 àpats que venem a preu molt baix perquè tothom pugui accedir-hi, perquè tothom pugui venir i gaudir de l'experiència, amb l'objectiu de fer enfadar la gent. La meitat del que es produeix es llença a les escombraries i estem parlant de productes absolutament viables per ser consumits. Em costa a mi entendre el perquè d'aquesta coliflor rebutjada, perquè no li trobo cap problema. Nosaltres la ratllarem i en farem un cuscús que després saltarem a la paella amb la resta de les verdures. Dir-vos que aquest any hem introduït una novetat. 15 persones aleatòriament es quedaran sense sopar. No els donarem menjar. Són persones pobres. Viuran el rol de les persones vulnerables per entendre encara més la indignació que suposa que al món occidental estem llançant gairebé la meitat del que produïm, mentre el tercer món està patint una gana crònica. Però la fam puntual es troba a les nostres ciutats, als nostres barris, als nostres veïns. Per tant, no podem girar l'esquena tampoc. De manera que aquestes 15 persones que no ho saben, arribaran i es trobaran el plat buit i no els donarem res. L'objectiu és que s'enfadin amb mi, amb el sistema. Jo sóc el sistema en aquest cas. Tindran en un racó del menjador una mica d'aliment cru i si són persones amb pobresa energètica es trobaran que no ho podran transformar. Aquestes persones, aquesta metàfora que fem avui, dic que espero que s'indignin i que puguin copsar la seva pròpia pell l'estigmatització que suposa haver-se d'aixecar i que tota la resta del menjador sàpiga que elles són les persones en risc d'exclusió social. Desitjo que aquesta metàfora que generi un debat entre totes les persones de la taula i del menjador i que sigui un debat que ens faci valorar més els aliments.